El monestir de Montserrat ha reeditat l'Himnari dels Fidels, que reuneix himnes per als diversos temps de l'any litúrgic i per a diferents festes litúrgiques. Els cants que conté van ser elaborats en temps del postconcili Vaticà II, en un moment de canvis significatius. La popularitat de molts d'aquests himnes ha arribat fins avui. Immediatament després del Concili Vaticà II, o al voltant del Concili Vaticà II, va néixer la necessitat de crear himnes en llengua vernacle, a casa nostra, concretament en català. I aquí és on alguns monjos de Montserrat, sobretot el pare Hildebrand Maria Miret, va prendre la seva experiència que havia fet en altres països, especialment a Anglaterra, on el món hímnic al voltant de les grans reformes havia pres un cos molt important i s'havia fet molt popular, va prendre aquelles formes per crear unes formes en català, unes formes hímniques que en català permetessin a la gent de l'assemblea cantar el misteri del Crist, el misteri del Crist en el temps litúrgic i també els grans misteris de la fe cristiana que fan referència a la Mare de Déu i als sants. L'autor dels textos és el pare Hildebrand Miret, estudiós i amant de la litúrgia, llevat del cant d'Acció de Gràcies, que és del pare Jordi Pinell, liturgista i poeta. El pare Ireneu Segarra va composar les músiques de l'himnari, menys dues, les que va fer el pare Gregori Estrada. L'edició actual ha estat enriquida amb dibuixos i gravats del pare Oriol Diví, famós internacionalment pels seus exlibris, en homenatge al seu treball en aquest camp. S'ha fet un treball d'adaptació de les diferents formes de cantar l'himne a una veu, amb acompanyament, a veus mixtes, a veus blanques, i això és el que ha vist aquesta nova edició. Estem davant una obra de síntesi del Monjos de Montserrat posada al servei al primer moment del que era la renovació litúrgica i avui de la nova vida que pren l'Església a casa nostra, de les necessitats del poble de Déu de cantar amb la pròpia llengua els misteris de la fe i sobretot també un servei musical per difondre la bellesa d'aquest repertori que ara ha estat tornat a editar per poder-lo difondre avui en dia. Els cants que conté l'Himnari dels Fidels permeten que tant comunitats petites com aquelles que disposen d'un cor en facin ús, perquè d'un mateix himne hi ha versions a una veu o polifòniques. És una eina que s'adapta a la majoria de realitats parroquials actuals. L'Himnari dels Fidels ha estat reeditat per publicacions de l'Abadia de Montserrat.